A la Marató d'aquest any també parlarem de les malalties intersticials. Vinga, aquesta va per nota. Explica'ns. L'interstici és el teixit pulmonar que forma petits sacs, que venen a ser els alvèols, on es dona l'intercanvi d'oxigen. En les malalties pulmonars d'aquesta característica no es dona aquesta funció correctament i potser fins i tot hi pot haver una destrucció d'aquest teixit. En la fibrosi pulmonar, per exemple, ens trobem en un envelliment prematur. És com si el pulmó hagués patit una ferida que no hagués cicatritzat bé. Abans teníem un pulmó ben saludable, ben flexible, i en canvi, en la fibrosi pulmonar, ens trobem amb aquesta sequedat. Encartronat, no?, una mica. No? Exacte. I què passa a nivell més petit, més microscòpic? Doncs justament això ho podem explicar amb aquest globus, que vindria a ser com un alvèol que té la paret envellida i, per tant, costa d'inflar-se, però es desinfla amb molta facilitat. Mira. No puc. I es desinfla ràpid. I passa una miqueta com els sous, que a casa els diners costen d'entrar i, en canvi, surten en un moment els diners. I això per què passa? M'imagino que perquè el nivell de vida és molt car. No, em referia a les malalties intersticials. La raó és majoritàriament genètica, però en alguns casos també és per factors externs, com per exemple la pols de sílice o l'amiant. Et sonen? Bueno, l'uralita, la famosa uralita. Exacte, són coses que s'utilitzen en la construcció. I, de fet, portem molts anys que estem canviant els sostres d'uralita, entre molts d'altres, no només perquè són molt lletjos, sinó perquè puguem respirar millor.